Milers de ciutadans visiten els cementiris aquests dies amb motiu de la festivitat de Tots Sants. En el cas de Viladecans es passa de les 400 persones d'un diumenge qualsevol a les 8.000. Per això s'ha habilitat un servei especial d'autobús. L'hora de més afluència ha estat al migdia. Les famílies que tenen els nínxols més amunt poden demanar escales com aquesta per accedir-hi. Pel que fa a les flors, cada cop més usuaris, prop del 75%, es decanten per les artificials. Només les famílies que visiten el cementiri amb més assiduïtat en posen de naturals. Es más cómodo cuando se ponen los ramos, se dejan ahí, se estropean, tienen peor aspecto. Yo para mí sí. Una flor maja, artificial, pues sí. Hombre, la natural es más bonita, pero claro, luego no puedes venir y tienes que comprar la otra, la que no es natural. A ver, yo se las pongo y vengo cada año, ¿no? Pero hay quien viene más a menudo, depende. Sí, pero sí que te dura, el año te dura. Sí. Però les altres són més bonites, per supost. Les famílies aprofiten aquest festiu per netejar els nínxols i renovar les flors, un moment de recolliment per recordar els éssers estimats.